L'hoste de la Ginger. És que resulta que... Lluitem! Va! La Ginger contra la Rockwell. Des del combat de la història, fes-ne bones fotos, que moda! Ai, no em sacsegis, que no puc enfocar bé! Escolta, saps què podríem fer? Jo no en sé gaire d'anglès. Estudiaré de valent i així cada cop ens entendrem millor. Et sembla bona idea? Ostres, ha vingut només per lluitar contra la Ginger! Tan sols sap les paraules justes. Què passa aquí? Ah, Hanazono, tenim un problema. Quin? Però de quin problema parleu? Ha aparegut tot d'un plegat i diu que vol lluitar contra la Ginger. Què? Lluitem, Ginger! Lluitem, let's fight! Sisplau, digue'ns què passa, Hanazono. Però si és la Jodie Rockwell, no m'ho puc creure. La coneixes? Que és amiga teva, potser? No la conec. L'he vista a la tele, a la Copa Internacional de Judo Femení. És increïble. És la campiona de la categoria dels 72 quilos. Què? Campiona de la Copa Internacional? La Ginger és molt forta, però contra ella no hi té res a fer. Lluitem, Ginger i no Kuma! Em poses en un compromís, Jody. No tinc ganes de lluitar ara. Prou! S'ha acabat! Va, Ginger, ja te'n pots anar, de pressa! Però, Hanazono... Deixa que ens ocupi de tot i marxem. Va, de pressa! Però... Ginger, no pateixis, això és cosa d'homes. Et protegiré encara que m'hi jugui la vida. Ginger! Wait! Que bé! De pressa, corre, Ginger! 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 Sóc un home, no em venceràs així com així. Ginger! Si li plantem cara a tots tres, no ens podrà guanyar. Ginger, wait a minute! Ginger! Oh, no! Però per què ho han fet? L'han ben espifiada. Quina llàstima. Han engegat a rodar un combat molt ferm. Could you tell me Mrs. Inokuma's address? Què? T'ha preguntat l'adreça de la Ginger. No te la direm pas. Potser sí que et penses que te la donarem. Això mai. De cap manera. No ho aconseguiràs. No te la direm pas. Oblida-ho. Could you tell me Mrs. Inokuma's address? Sí, esclar. Al barri Setagaya de Tòquio. M'ha deixat ben parada. No entenc pas què devia voler. Com els deu haver anat els nois del club. Se la veia molt forta. Ginger! Tinc bones notícies. Que què? Deus voler dir que ja has decidit. Vull dir que ho he arreglat tot perquè entris a la Universitat de Saikai. Un moment, per què no me n'has dit res? És que la meva opinió no val? No em volia perdre la cara d'alegria que faries. És molt bona universitat, tothom hi està d'acord. I a més pensa que allà et podràs entrenar molt i perfeccionaràs la teva tècnica. És absolutament necessari que hi vagis. Oh, per què? Sempre fas la teva sense consultar el meu parer. Bé, ja veig que estàs molt contenta, oi? Estic enrabiada. Pensa que hi ha un gimnàs preciós. Ja veuràs com t'agradarà molt i t'hi podràs entrenar moltes hores. És un gimnàs per fer-hi gimnàstica esportiva. Oh, també hi fan judo? Oh, ja ho he decidit. No hi anirem mai de la vida a la Universitat de Saikai. Treu-t'ho del cap. I a on vols anar, doncs? Ets molt egoista, ho sabies? Faré l'examen d'ingrés a l'escola universitària de Mitsuba. Mitsuba? No l'havia sentit mai. Hi ha club de judo allà? No n'hi ha. No hi ha club de judo, no hi ha dojo i no hi ha nois suats, tampoc. Això és el que vull, ho sents? I què hi faràs en una universitat sense judo? Faré vida d'universitària. Estudiaré, em posaré roba femenina i m'enamoraré d'algú. No diguis bajanades, això són bestieses. Potser per tu tot plegat és una bestiesa, però per mi és una cosa molt important, ja t'ho he dit.
El cas és que em van convidar a menjar pastissets de maduixa i eren tan bons que me'ls vaig anar cruspint tots. Ara no els puc pas dir que no. Quines penques! Sembla mentida! M'has canviat per un grapat de pastissets de maduixa! Ah! Ah! Lluitem! No la conec. Qui és? Em deu haver seguit des de l'institut. Només diu que vol lluitar amb mi. Lluitem! Ah! És molt diferent de les contrincants que has tingut fins ara. Aquesta sembla molt més forta. Que interessant. M'agradaria veure les seves habilitats. Va, Ginger, per què no lluites amb ella? De cap manera! Mira que n'ets de caparruda. Lluitem! Està bé, d'acord. Vinga, posa't el quimono ara mateix, Ginger. No vull, avi! Corre, Matsuda! Ja arribem! Corre! Sí. Hem arribat a temps, Aquí passa alguna cosa estranya. No et sembla, Matsuda? Sí, és veritat. Per què porta el quimono el senyor Inokuma? Estic preparat. Ja podem començar quan vulguis. Oh, you and me? Abans que t'enfrontis a la Ginger, vull comprovar si la teva tècnica és prou bona. Ah, que què? No ho facis, avi, sisplau! Estic preparat. Què passa? Compte! Avi! No! Em rendeixo! Aquest home és increïble. Fins i tot la famosa Rockwell no gosa enfrontar-s'hi. Oh, Déu meu, ja l'ha fet plorar. Més! Avi, n'estàs segur que la vols entrenar? És el 6è vol d'arròs que engoleix. Ens arruïnarà. Aquesta noia val molt. En pocs segons ha estat capaç de captar la meva força. Serà una parella de judo excel·lent per tu. Però... Au! Més! Ginger! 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 Oh! Jody! Aixeca't, ens hem d'entrenar, Ginger! De pressa, Ginger, vinga! Jody, m'he quedat fins a les 4 de la matinada estudiant per l'examen d'inglès. Només he dormit una hora. Oh, malament rai, si no dorms. No creixeràs prou? Què? 56, 57, 58... Si em continuo entrenant així i no dormo, suspendré l'examen d'ingrés. I si no puc entrar a la Universitat de Mitsuba? Oh! 62... L'avi encara em farà anar a la Universitat de Saikai. 65, 66... Fins quan t'estaràs al Japó, Jody? Doncs una bona temporada. Ara sóc deixeble del mestre Inokuma. M'agrada molt, és un home molt fort.
Tu també ets molt forta, Ginger, m'ho has demostrat. No me'n tornaré a casa fins que no lluiti amb tu. Lluitarem, Ginger, ja ho veuràs. Preciosa, dolça, meravellosa senyoreta Sayaka. La seva bellesa resplendeix com un diamant, ens ha deixat enlluernats a tots. No hi ha cap altra dona que resplendeixi com vostè aquesta nit en aquest ball. És veritat, té tota la raó. Quan vegi el seu pare, doni-li les gràcies de la meva part per la seva gentilesa. I, sisplau, gaudeixin d'aquesta festa típicament belga. Passin-s'ho bé. Ambaixador, no he vingut pas de visita cultural, ni a passar-m'ho bé en un ball. He vingut a Bèlgica amb l'única intenció de lluitar contra la Berkans, la seva campiona de judo. M'hi vull enfrontar per demostrar-li que sóc molt millor que ella. Però m'han dit que justament ara no és el país, o sigui que no puc desafiar-la. A més de ser una de les millors judokes del món, la Berkans és una model molt cotitzada. Sempre viatja de país en país. No m'ho crec. Ha fugit per no lluitar amb mi. No trobes, Shinosuke? Doncs... No cal que pateixi. La Berkans és fora del país, però tenim una altra gran judoka per aquí, les Taruques. Les Taruques? És aquella noia tan alta que està ballant allà. Té un nivell molt semblant al de la Berkans. Crec que és prou forta per enfrontar-se amb vostè, senyoreta Sayaka. Sayaka! Dispensi'm. Sayaka, què fas? No ets prou forta per mi. No pot ser la meva rival. Anem, Shinosuke. Sí. Déu meu, quin compromís. Suspendré. Si continua aquest ritme, suspendré l'examen. Bé, els meus plans rutllen. Aquests entrenaments són molt durs, però elles són molt fortes. Estic orgullós de la campiona canadenca. La Ginger està molt més motivada a dansar que ningú la Jodi. Suspendré l'examen. Quan va esclatar la guerra de l'era Onin? Doncs em sembla que el 1467. Després de dinar t'has d'entrenar. Suspendré. Què vol dir la paraula frequently? Molt sovint. Què vol dir how? Lluitem, Ginger! Ja m'ha trobat. Adeu. No agafem l'autobús. Anem a casa caminant. Hem de fer exercici. Adeu, Ginger. Bona sort. Let's go, Ginger. Pobra Ginger. Deu estar esgotada, no et sembla? I tant. Desperate vol dir desesperada. Si truca, no li obriré. No obriré la porta encara que s'estigui 2 hores trucant. Lluitem! Que hi ets, Ginger? Ginger, lluitem! Oh, no! Va, Ginger, anem a entrenar-nos, vinga!
Oh, auxili. Suspendré, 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 suspendré. Suspendré. Inokuma! Suspendré. Suspendré. Inokuma! Ginger, Ginger! Què? Ah? Ah! Què? Com està? Ha dormit bé, Inokuma? Sí. No, quina pàgina vol que llegeixi? No ha de llegir res. Segur que ja deu tenir clar que anirà a la Universitat de Saikai aprofitant-se de la seva traça pel judo. Per tant, les meves classes ja no li deuen interessar per res, oi que no? No, no! No és això, de debò! Bé, anirem a la pàgina 86. Llegeixi, Nakagawa. Sí. Oh. Let's fight! Ginger, lluitem! Vaja, pel que veig tens moltes ganes de lluitar contra la Ginger, oi, Jody? Mestre Gigoro! Oh, yes! Què mires, tu? Fumar és perjudicial per la salut. No creixereu. Què n'has de fer? No saps amb qui parles, noia. Què fas? Vinga, a banyar! Què va passar? A casa meva! Vine a casa meva, Gigoro! Ginger i Nakuma! L'estrangera que no para d'empaitar-la és aquí fora fent de les seves! Què? Escolta, els has apallissat tu? Esclar, els he dit que no fumessin perquè no és bo per la salut i em volien pagar. Truqueu una ambulància. Vinga, de pressa, ara! Per què ho has fet? Hola, Ginger. No pateixis, estic molt bé. Encara tinc forces per lluitar amb tu. Fes-te, en Jody! Com dius? Que te'n vagis al Canadà. Escolta, no lluitaré mai amb tu. No em vull saber res més del judo. He d'estudiar per l'examen d'ingrés. Prou, deixa d'empipar-me. No em vinguis a llevar de bon matí. Ginger. se'n vagi. Va venir expressament del Canadà perquè es volia enfrontar amb tu. Per què li has dit que marxés? Es pot saber? És molt bona persona, oi? Encara que mengi 5 vegades més que nosaltres. Em sembla que la trobaré a faltar, saps? Què em trauràs ara de lamentar-te? Ho sabies que estudiava el nostre idioma per poder lluitar amb tu? Què? Li semblava que així et convenceria per lluitar. Hola. Hola. Bon dia. Bon dia. Es quedava estudiant cada nit, fins molt tard. Bé, de debò? O sigui que dormia molt poc i a més es llevava molt d'hora per entrenar-se.
vet aquí perquè cada dia parlava més bé, ni tan sols vaig pensar que estigués estudiant. Jo també m'he quedat estudiant anglès fins molt tard, però no hi ha manera de parlar-lo bé. Gràcies a la seva gran voluntat pot fer-ho tot. Frisava per lluitar amb tu. Tant de bo tinguessis la seva força de voluntat, Ginger. Les coses t'anirien millor. Jody! Vinc a buscar les meves coses. Jody! Però què et passa, Ginger? Perdona'm, Jody. M'he portat molt malament, ho sento de debò. Em sap tant de greu. Vull que lluitem ara, Jody.